Bona nit a tothom. Gràcies a l'Enric Canela, moltes gràcies per haver-nos congregat aquí. Aquest exercici d'unitat penso que era molt necessari. Felicitar sobretot en el Consell de Savis que tenim en aquesta taula presidencial. Penso que ells han encès la guspira que nosaltres necessitàvem. Fixeu-vos. Sí, senyor. Ells, sens dubte, són la guspira que necessitàvem ara mateix perquè el país està a punt d'esdevenir independent. La gent està convençuda, la gent torna a tenir la cara d'il·lusió, la gent torna a ser motivada, la gent expressa amb molta naturalitat i amb molt descomplexament que vol ser independentista, que Catalunya ha de devenir un estat. Això ho hem notat. Jo de fet soc aquí perquè un grup petit, però un grup que treballa molt bé d'Arenys de Munt, que és la CUP, va presentar una moció a l'Ajuntament, amb un ple. Una moció molt ben treballada, molt ben estructurada. És un grup que té un regidor, però té gent al darrere amb molta força. És el que necessitem, força, convicció, il·lusió, per motivar el país, per fer aquella pedagogia que arribi en els cors, que arribi en el moll de l'os, que arribi a tota aquesta gent que ha estat durant molts anys esperant aquest moment. Aquest moment és un moment molt propici, idoni, excel·lent per trobar-nos tots plegats. Us ben asseguro que només la unitat, i us ho dic amb la il·lusió brosada en el cor, només la unitat de tots ens farà lliures. Si no, continuarem esdevenint esclaus, que és el que volen. L'Enric posava l'exemple de la universitat. Jo us podria posar l'exemple de l'Ajuntament. Vivim atenallats per la misèria. La nostra gent no pot fer camí. Els projectes dels nostres empresaris no es poden vertebrar. Hi ha molta gent que no arriba a fi de mes. I tot té un punt comú, un punt, que és que Espanya ens expolia, a part d'humiliar-nos, a part d'intentar treure-nos la dignitat. Això, companyes i companys, ho podem solventar. Depèn només de nosaltres. L'Enric deia unitat. Permeteu-me que també afegeixi la paraula generositat. No es tracta de que cadascú de nosaltres ocupi una cadira, sinó que el país tiri endavant. Nosaltres passarem, però Catalunya no. Catalunya continuarà, però continuarà si nosaltres volem. Només depèn de nosaltres, no depèn de l'estat espanyol. Confio, sincerament, companyes i companys, que ens puguem trobar, que ens puguem asseure, que puguem dialogar, que puguem pactar, que puguem contractar una llista que vagi al Parlament i que per una vegada per totes aquest país pugui esdevenir independent. Si nosaltres volem, així serà. Ànim i endavant, companys. Bé, hola, bona nit. Gràcies a tots avui per ser aquí. La veritat és que aquesta sala fa goig i també saber, com em deien ara fa un moment, que un acte independentista queda sobrepassat, doncs sempre és important. I és molt interessant que això succeeixi, perquè habitualment no passava, no? I ara aquestes coses estan passant. Jo intentaré ser breu. Deixeu-me que us posi, que parli d'Arenys de Munt, del que va passar a Arenys de Munt i del que ens vam trobar. Ens vam trobar que a partir de la idea d'intentar fer una consulta, tot el poble es va unir. Es va unir per tirar un projecte endavant. I aquest exemple d'Arenys de Munt, de la unitat de tot el poble, però no només de la gent del carrer, sinó també de les formacions polítiques, el vam traslladar i s'ha traslladat a tots els altres municipis. Això és el que és important, unitat.
I això és el que se'ns reclama a tot arreu, unitat. Sense aquesta unitat difícilment aconseguirem fer coses. A Arenys de Munt, amb l'unitat, vam tirar endavant una cosa molt complexa, molt complicada, que va tenir molts problemes. I ho vam fer i ho vam aconseguir fer bé. En què ens trobem ara? Quina situació estem vivint? A les properes eleccions al Parlament de Catalunya hi haurà, com a mínim, 2 blocs. Un bloc que serà el bloc espanyolista, PP i PSOE, un bloc que serà l'autonomista, PSC i Convergència, i ens farà falta un gran bloc independentista. Si no tenim 3 grans blocs que facin de contrapès en el Parlament de Catalunya, ens faltarà alguna cosa, ens faltarà una gran pota dins del Parlament de Catalunya. En Carles Mora parlava de generositat, i és cert, molta generositat, perquè sense generositat no arribarem enlloc. Però a més, dins d'aquesta generositat haurem de fer una reflexió important. Què estem disposats a cedir per aconseguir aquesta unitat? En què estem disposats a ser generosos? Perquè sense ser generosos, sense demostrar-ho, sense saber què estem disposats a cedir, la unitat no l'aconseguirem mai. I després, aquesta unitat no és a qualsevol preu. Ha de ser una unitat molt ben organitzada, molt ben treballada, perquè després no es trenqui per no res. Gràcies.